La mare que la va parir serà filla de puta! Ho sabia, no podia ser una altra, la Gràcia dels collons! Pràcticament no havia rodat mai res a Gràcia i m'avallia a fer-ho. I quan vaig pensar aquesta història vaig pensar que, bueno, que segurament aquí es donava molt i després, un cop fent aquesta història, me n'he vist que encara molt més del que em pensava, no? Truca a la Guàrdia Civil i els Mossos d'Esquadra també. Que vingui amb el plomero de galeta, el foti per llegar. És única, no? És una dona que t'ho fa tot. Et fa comèdia, et fa drama, et fa tot bé. Hi ha tantes pel·lícules que hem fet junts. Imagina't, no? I al costat, uns secundaris fantàstics, que funcionen molt bé. Una miqueta de règim li canviaria l'humor. Mira, maco, doncs no n'hi ha, no em pots rajar. Soc una miqueta el que acull el David, el personatge que fa l'Oriol, que ve del poble i arriba a la ciutat pensant que això serà conèixer gent i trobar-se i venga alegria, fiesta i xerinola. Es troba una miqueta que no. Això no és un hotel, és a casa meva i tu estàs aquí per ajudar-me. Són dos personatges molt diferents i alhora tenen un punt que són iguals. Pequen de pensar en ells mateixos només i d'aquest orgull, no?, que els agafa. I per això xoquen tant. Jo estic molt malalta, tinc els genolls baldats. Què vols, que em foti de cap per les escales i entrem aquí a coll i barres? Se'ns ven la imatge, sobretot des de la televisió, des de que tot és fàcil, i em dones compte que no, que els somnis alguns es fan realitat i alguns costa més. Tant ous remenats amb calamars i trompetes de la mort. Ous remenats amb calamars i trompetes de la mort! I avui no hi ha callos?